Molt bon dia, és 21 de maig. Comencem aquest missatge setmanal parlant de la bona evolució de les dades del Covid a la nostra ciutat. Ara ja fa 2 setmanes que estem amb una taxa de reproducció per sota de 1, al voltant del 0,80, i això ens ha portat a que aquesta setmana tinguem només unes 20 persones afectades. Això són dades que no teníem des del setembre de l'any passat, vull dir que són unes molt bones dades que ens encoratgen a que sembla que l'evolució és molt positiva. Una part de responsabilitat de que aquesta evolució estigui tan positiva són les dades de vacunació. Estem per sobre de 7.000 persones vacunades a Sant Feliu i me comenten des del centre d'atenció primària de la nostra ciutat que la setmana que ve, a partir del dia 25, podreu demanar hora també a través d'internet per vacunar-vos en el centre de Sant Feliu de Guíxols. Alguns de vosaltres que s'ha adreçat a mi demanant que han estat vacunats amb la primera dosi d'AstraZeneca fa ja unes setmanes i que no sabeu què fem la segona dosi, des dels mitjans de comunicació s'està informant de moltes coses, però oficialment encara no tenim cap dada de què es farà amb aquesta segona dosi de la gent que porteu l'AstraZeneca. De seguida que la tinguem us donaré informació. El que sí us puc informar és que a partir d'avui han entrat una nova normativa i els que esteu en el món de la restauració sapigueu que aquesta nit ja podreu tenir el vostre local obert fins a les 12 de la nit i ampliar l'aforament a l'interior fins al 50%. El que no s'ha modificat és la distància entre taules, que segueix sent les mateixes, i també podreu tenir taules de fins a 6 persones. En el món del teatre s'amplia també l'aforament al 70%. Si us parlo del teatre, deixeu-me que us introdueixi altres temes que no són només Covid. La setmana passada us anunciava aquest acte públic que vull fer amb l'equip de govern per informar sobre els projectes de ciutat. El farem també en el teatre, el dia 3 de juny a les 8 del vespre, en el qual explicarem i podreu tenir tota la informació de tots els projectes que veureu desenvolupar en aquests 2 propers anys. I crec que és un acte que pot ser interessant perquè sapigueu què estem gestionant a la ciutat, què hem fet en la gestió d'aquests 2 darrers anys i què vindrà en aquest proper futur, el futur i el present més recent. Un dels projectes que sí que us puc avançar, que us explicaré aquest dia 3 dijous, és el del cobriment de la riera del monestir. Acabem de rebre també una subvenció importantíssima de gairebé 665.000 euros de l'Agència Catalana de l'Aigua per fer aquest cobriment de la riera que donarà lloc a una nova via a la ciutat, un nou carrer totalment peatonalitzat i que tindreu tots els detalls en aquest acte que fem el dijous dia 3. Doncs res més, us aniré ampliant aquestes informacions properament amb el missatge de la setmana que ve i espero que aquesta informació hagi estat de la vostra utilitat i que passeu molt bon cap de setmana. Ens tornem a veure.